La segona desena de cada novè mes, entre Minorissa i la seva muntanya sagrada, es reuneixen els Ubarum per rendir culte a qui tot ho crea i al seu tresor més ben preciat, fruit de la seva riquesa. Aquest només podrà ser trobat per aquell qui sàpiga renunciar a la immediatesa per assolir la riquesa eterna i inesgotable. A la vista de la bandera, el tresor pot ser trobat. A la vista de la bandera, el tresor pot ser trobat.